Val, o sigui... Sí. Val, ok, sí? Val. Benvingudes i benvinguts a una altra sessió de The Mot and Mot, de lectures en veu alta. Avui hem portat un llibre de la Carme Riera, que no és conte, que normalment portem conte, és un diari, no? I és un diari que de fet es va publicar per primera vegada el 1998, si no m'equivoco, ho acabo de dir i ja me n'he oblidat. I s'ha reeditat. Sí, 1998, no? És un diari de l'embaràs, d'un embaràs, el segon embaràs de la Carme Riera. I una de les coses que em va agradar molt és que la primera vegada que ho va editar, ella quan ho tenia fet aquest diari, fa un diari durant tot l'embaràs, no? I l'última entrada és quan està a punt de donar llum, que no el va publicar fins que la seva filla era prou gran per poder llegir-ho. No? Es va esperar uns anys per publicar-ho. I aquesta filla ara acaba de ser mare, o sigui, té una filla o un fill, això ja no ho sé, però d'uns mesos. Llavors aquest timing, no?, de la primera edició i la segona, trobo que és molt bonica. Llavors una altra cosa que m'ha agradat molt és que, i ell ho explica, us llegiré alguna cosa del pròleg, perquè penso que està superbé i és molt interessant el que diu en el pròleg també. Per mi reivindica dues coses. Una cosa és com el diari, no? com a gènere, i com sabeu que a mi m'agrada molt l'escriptura personal, jo crec que és un gènere que serveix molt a la persona que ho està escrivint, però també a les persones que ho llegeixen, no? I espero que pugueu arribar a la mateixa conclusió. I per altra banda, ell explica que en el moment que ella estava escrivint no hi havia altres exemples de diaris o de dones que escrivien sobre el seu embaràs, no? I en general el tema de l'embaràs, no?, era una cosa que explicaven molt més els homes que les dones, no? I ella realment reivindica el nostre discurs sobre el que és, no?, l'embaràs i parir, no?, i la maternitat. La maternitat, que per la Núria i mi és un tema que ens ha inspirat molt a l'hora d'escriure, també, o sigui, per això també m'ha agradat molt poder portar aquest llibre. I què més? La Carme Riera, autora ja, no?, de llarg recorregut, que ha escrit novel·les com, no?, com el que comentàvem ara, també arran del primer fill, no?, que es diu Tadeix, amor, la mar com a penyora. Però després han sigut unes quantes altres novel·les i també reculls de conte, del qual ja n'hem portat algun aquí. Per tant, no?, una autora de pedigria, no? Què més volia explicar? Sí, us vull llegir alguns fragments del pròleg perquè explica molt millor, jo crec, del que podria explicar sobre aquest diari. Aquí, sí. Ell està parlant, no?, en el pròleg està parlant sobre aquest tema precisament, no?, les dones que parlen, no?, de l'embaràs i que això abans no passava. I diu: no obstant, al llarg dels segles hem motllurat sovint la nostra identitat segons els cànons imposats pels homes. La submissió, l'obediència i la subeditació al pare, al marit o quan no n'hi ha el germà, han estat considerats trets de la condició femenina i això ha impedit, crec, que també es posés en valor un dels aspectes que més ens diferencien dels éssers masculins: la gestació en els nostres ventres d'una nova vida durant 9 mesos. S'ha parlat, des de Freud, de l'enveja femenina del penis, però no de l'enveja masculina de la capacitat de gestar i parir. Al meu entendre, un aspecte que, tot i no ser assumit, volgut ni tingut en compte, és present a l'inconscient de la majoria d'homes. I crec que, a causa d'aquesta enveja no reconeguda, el patriarcat ha intentat controlar des de temps remots el que suposa gestar i parir, i ha fet palesa la dependència de les dones, reduint el nostre paper
en exclusiva els d'esposa i mare. No? Jo crec que fa una anàlisi molt, molt acurat. No? Després també diu, avui ser mare soltera és força corrent, igual que fer servir tècniques de reproducció assistida o recórrer a l'adopció. No s'és més dona essent mare, ni menys no essent-ho. Això em sembla força evident. Però per contra, també crec que les dones, totes les dones, les que tenen fills i les que no, les que han volgut tenir-ne i les que hi han renunciat per diferents motius, compartim un seguit de capacitats que van lligades als trets biològics que ens permeten portar un altre ésser al món. Trets maternals o pretesament maternals, la generositat, la pietat, la tendresa, la fermesa, la capacitat de fer dues coses alhora, la sororitat, que impliquen, em penso, una manera de veure el món. I llegeixo una mica més, sí? Si em permeteu. Diu, no? sobre el seu motiu, no? I el motor per escriure. Vaig escriure quasi cada dia, durant 9 mesos, pensant en i sentint amb l'ésser que portava dins meu, la meva filla Maria, que avui té gairebé els mateixos anys que aquest llibre i que a la vegada és també mare d'una altra nina, Sonia, de 8 mesos, que és el que deia abans, no? Sí. Val, i després hi ha un epíleg, escrit per Anna Ponsoda, del qual també m'agradaria llegir dos fragments. Sí? És que crec que realment val la pena, perquè a part del diari, l'epíleg i el pròleg, realment la marquen, no? D'una manera, jo crec, molt ben explicada, molt teòrica, no? però molt entenedora. Diu... No he lamentat mai que existissin els meus dos fills, però he lamentat sovint haver-los tingut sense saber res del que m'esperava. Pot semblar estrany, perquè tenia mare i tenia bibliografia, però suposo que hi ha coses que preferim no conèixer gaire abans de fer-les, en part perquè volem fer-les de totes maneres, en part perquè tenim por que siguin pitjor del que ens imaginem. M'ha agradat això, no? Com la maternitat, no sé si ho vol saber o no ho vol saber. Sí, sí. I llavors parla de amb quines coses s'identifica, i quan llegeix el llibre realment pensa, li ha passat exactament com jo, no? I no pensava que em miraria al mirall i em semblaria impossible poder agradar algú amb aquella fila, no? Quan es mira ella de no? I n'hi ha de més insòlites que expliquen moltes coses. Per exemple, una conversa que Riera té amb un amic intel·lectual. Quan l'autora li explica que està embarassada, ell gairebé li dona el condol. De fet, se la mira espantat i la tracta com si li hagués anunciat una malaltia. L'acomiada fins al cap de 9 mesos, quan compta que li haurà passat tot allò i podrà tornar a ser ella mateixa. Vale, llavors, una última que també... No? Ella parla d'aquest menyspreu, no? del que és ser mare i cuidar els fills. No és casualitat que un autor com Manuel de Pedrolo escrivís el 1952 un llibre preciós sobre el naixement de la seva filla, però que no gosés publicar-lo mai en vida. Encara que Pedrolo fos menys mascle que molts dels seus contemporanis i que fos un home extremament sensible a tot tipus de dominació, la criança era un tema menor, de portes endins, que només s'esmentava per reforçar la scissió de gèneres franquista, retrògrada i alienadora per a tots. Bueno, ja està, eh? Com a introducció, no?, al llibre. Val. I no sé si voleu comentar abans de... Llavors, la idea era llegir unes quantes entrades del diari. Cap, quan has dit de l'intel·lectual, el meu home, que diu que si fos per ell l'humanitat s'hagués extingit. Perquè no passaria per una sala a part ni que el matessin. O sigui, per la por, el dolor, no? Que dius, jo m'estimo molt la meva filla, però... Mm.
Vols comentar? Ah, digues, digues. No, com deies tu, que és tot un tema, no? I ara, en un dels trossos que has llegit, en un dels fragments que has llegit de la pila, que em fas pensar, l'altre dia vaig anar a una formació sobre el dol perinatal i altres dols en els processos de criança, dol com a sinònim de pèrdua de, no d'una vida, sinó d'altres coses, no? D'expectatives. I la noia que feia la ponència deia, diu, la meva mare sempre m'havia dit una frase, diu, que no sé com vaig gosar tenir fills després, que em deia que un embaràs són 9 mesos de malaltia i tota una vida de, com ho va fer anar? De convalescència. Toma la frase, saps? I ara just quan llegies un paràgraf m'has fet pensar en aquesta idea, no? Dic, mare meva! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Val, proposo que llegim les entrades, sí? Unes quantes, hem fet... Clar, la idea és, a partir d'ara, triar fragments més curts, sí? I poder deixar una mica d'espai també per fer alguna dinàmica, sigui d'escriptura o un altre tema de dinàmica. Vols començar tu, Núria? Sí? Sí, si vols. Setembre. El predictor acaba de confirmar el que ja suposava. Estic embarassada. Avui és dimarts 23 de setembre de 1986 i em propòs de començar un diari. Tinc la intenció d'anotar fil per randa totes les vicissituds d'aquesta nova vida íntima per partida doble. Mentre esperava en F, no vaig apuntar cap impressió relacionada amb la nostra història en comú, encara que Te deix amor, la mar com a penyora, és fruit de l'embaràs. Vaig escriure la narració d'una sentada, ho recordo molt bé, en un sol matí, de matí, un 14 de novembre de 1972. Ara, però, que som molt més gran, sent la necessitat de deixar constància escrita dels canvis que anirà fent el meu cos, condicionat pels de l'altre ésser que és a dins meu, d'engronar entre les planes d'aquest quadern el temps compartit amb el desig de regalar-li algun dia al meu fill o a la meva filla les hores que visquérem i els llocs que travessàrem plegats o plegades. 23 de setembre de 1986. Sembla que són les situacions extraordinàries les que tot sovint ens aboquen a escriure diaris. Un viatge, el patiment d'una malaltia o d'una guerra n'han generat diversos. Per això m'apareix estrany que l'embaràs no hagi servit d'excusa per escriure en alguns. Que jo sàpiga, no n'hi ha o almenys no han estat publicats. Un dels pocs dels que tinc referència, el llibre dels nens de la senyora Esther Lynch Thrale, en les planes del qual va anar apuntant la durada dels embarassos successius, malalties i morts dels seus 12 fills. No m'ho pareix. És més aviat un inventari. No hi ha descripció, només enumeració. No hi ha esmicolament de sensacions ni de vivències íntimes. No hi ha emoció. Constata situacions de manera freda, objectiva, clínica. A Henriette li ha caigut una dent. I Peggy ha tingut l'escarlatina. Per què les dones no hem escrit diaris d'embaràs? Tal vegada perquè aquest fet extraordinari ha estat considerat com el més ordinari de la vida femenina, ja que la nostra missió no consistia en altra cosa que en la reproducció. És possible que, a partir d'ara, els diaris d'espera proliferin, perquè a punt d'arribar al segle XXI, les dones hem aconseguit la capacitat de... Perdoneu, torno. És possible que, a partir d'ara, els diaris d'espera proliferin, perquè a punt d'arribar al segle XXI, les dones hem aconseguit la capacitat d'observar-nos com a objectes essent alhora subjectes. Hem deixat de ser anònimes. Hem assolit una identitat. No recordo el dia, ni si fou producte d'una nit, un matí o d'un cap vespre, ni la intensitat del desig, si vàrem arribar al sostre del cel o més enllà, com altres vegades, i ens sentirem com déus. Tant de bo que aquest instant mai no passés. No record més que una primavera bellíssima avançada a març, amb mimoses esclatant amb botonadures grogues, com si les branques haguessin volgut florir abans d'hora per embotonar infinites camilletes de nin petit. Botons de mimosa omplint les meves retines, una son infinita i un mareig fastigós. Vaig pensar que era un còlic complicat amb una estènia primaviral tan típica, però no, era el meu primer embaràs.
Aquesta segona vegada, la proximitat, em permet saber amb exactitud quasi l'instant. La gran lluna d'agost, que sempre em fa pensar en els versos de Lorca, el niño la mira, mira, el niño la está mirando. La lluna entrava per les xilleres i les persianes i la remor de la mar mentia, com sempre, proximitats inaccessibles. La lluna del 14 d'agost, el sant de mon pare, i la màgia de Teix, la gran muntanya protectora. La nit feia olor de jasamins i de Don Diegos, més enllà del silenci dels sembrats i la pau verda, les esquelles. Deuen posseir trets especials als infants engendrats per amor en un nit d'estiu i lluna plena. N'estic segura i ben certa que tots aquests factors no poden ser casuals, que són motivats per una sort benefactora. Volíem llegir aquests tres fragments, no? Si podem comentar una mica. Val. Alguna primera... És que estic molt espessa. Entens que quan es cambra està no té parella. O sí? Sí, jo crec que sí. Sí, sí, sí. Sí, no, perquè no. Ella diu, espera, no, esperava en F, que és el seu fill. No? O sigui, ella parla, compara amb el fill, que amb el fill no va fer el diari, però alguna vegada sí que parla, com en l'última entrada també parla de quan estava embarassada del fill i després de la filla. Sí? Li faig una pregunta a l'Anna, que ens ha dit que va llegir, clar, que va llegir el llibre fa molts anys, no? Que ara que el torna a escoltar, què recordava, que és així la primera impressió? A mi em va fer molta gràcia perquè, bueno, justament no havia llegit mai res d'aquestes característiques, no? I és molt íntim, és molt... i t'hi reconeixes en part també, no? Jo era una que no volia tenir fills, vull dir, i em vaig quedar embarassada de la primera, que no les tenia totes perquè la relació no estava anant bé. Vull dir que a vegades reflexiones molt sobre per què has tirat endavant aquest embaràs que, de fet, en aquell moment no era desitjat. I la diferència del segon, que en canvi va ser desitjat i va ser un desastre per part del pare, en fi. Allò que m'han passat tantes coses en aquests... tantes pensaments en aquests moments, perquè és com molt... és molt íntim, no? També aquesta passió que té per la lluna, pel mar i tot això que evoca altres contes. Clar, m'ha recordat altres coses, no?, d'ella. Va ser la meva primera autora en català i li tinc un carinyo especial, que la llegia amb el diccionari davant. M'agrada molt. Val, algunes preguntes així. Per mi ella parla bastant sobre, tot i que són només tres entrades, no?, però sobre el diari, no? I la funció d'un diari, no? Llavors no sé si voleu comentar alguna cosa sobre el que ha dit ella o el que voleu comentar, no?, sobre un diari de tan personal. Sí, a mi el que m'ha resultat curiós quan parla d'aquesta altra autora anglesa o no sé, aquesta altra senyora que diu que el que escrivia era simplement... Perdó, ja he dit que estic molt espesa avui. Que només fa les entrades de l'Escarlatina, no sé què, no sé quant... I llavors, clar, dius, fins a quin punt això es considera un diari, no? Per mi diari és el que escriu ella, no? Que, bueno, les descripcions que fa, com se sentia, si se'n recordava, si era conscient del moment en el que va concebre, en el que no, no sé. Si em resulta curiós. I després també m'ha resultat molt curiós, bueno, per el que has dit al principi, la introducció i tal, que realment no hi hagi llibres sobre això, no? O sigui, quan és un tema, que, o sigui, que si no ens embarassem, la humanitat s'extingeix, o sigui, i s'escriu de moltíssimes coses i, ostres, algú que és tan vital, no? No sé, m'ha resultat curiós, la veritat. I penso que està fet així en forma de diari, i, trobo que és molt interessant, com que t'enganxa... Bueno, no sé, que no l'he llegit, però em fan moltes ganes de llegir. Penso que és un format, no sé, més amè, no? Potser, no sé, que no et fa mandra, ja a veure què m'explicarà, sinó al contrari, que et crea curiositat, no?
Sí, jo crec que aquí ho apunta, no? Que parla del que dius tu, que durant molts anys i potser ara encara, no? L'embaràs és com, bueno, ja tornem les dones a parlar de lo mateix, no? Llavors no ven. O sigui, una mica al final la literatura, la idea és vendre, a vegades, eh? Llavors, el que ven ara, que és novel·la, si t'hi petes de riure molt millor, si és novel·la negra, fantàstic, però com es basi, no?, amb la vida íntima d'algú, o que sigui un drama, o que faci patir, o que faci... costa, no? Llavors, la maternitat no és un tema explorat, no? I jo mateixa faré una falca publicitària, si em permeteu, perquè és clar, no deixa de que, com ha dit la Ingrid abans, que el tema de la maternitat està present quan nosaltres escrivim, i el meu primer recull de contes és sobre la maternitat, i justament maternitats molt complicades que encara tenen menys visibilitat, no? I moltes vegades la gent quan se'l llegeix, oh, és que és molt dur. Ja, però és que la realitat és així, no podem negar que una realitat sigui dura, no? I quan una cosa no està visibilitzada, doncs l'objectiu és fer-la visible, però costa molt. Perquè jo recordo en una presentació que vaig fer a Sabadell, un home em va dir, bueno, però la maternitat és bonica, no? És gratificant. Bueno, la maternitat la tenim molt idealitzada i se'n parla poc, i de l'únic que es parla és del part. Això sí, no? Si ha patit violència, que ara es comença a parlar, de la violència tampoc se'n parlava perquè era tabú, la dona se sentia culpable, bueno, en fi. Però es parla, doncs, això, del part, no es parla de res més, no? De com et sents quan estàs embarassada, quan t'has quedat embarassada, durant, després, al mig, si decideixes no tenir fills, també és com un tema tabú, no? Perquè, oi, aquesta no té fills, ui, segurament és perquè no ha trobat... i potser ha decidit no tenir-ne i punt, i és ben respectable, vull dir que és tot un tema, no? I llavors un diari encara ven menys, no? Que una, no sé, penso, i potser per això no hi ha... Segurament hi ha gent que ha fet diaris, però no els ha publicat o no els hi han publicat. Sí. Jo he escrit sempre diaris per mi, pues que independentment dels embarassos, no? Però jo recordo que havia escrit coses, però és que per mi eren per mi, o sigui, era una manera de deixar-ho escrit, perquè també tinc poca memòria i en sóc conscient. Llavors pensava, d'aquí uns anys, a lo millor, i tinc ganes de fer-ho, de començar-ho a fer, anar a buscar els diaris antics que no els he llançat mai i començar a llegir-los, i alguna vegada que ho he fet, em costa reconèixer a mi, o sigui, dius, ostres, és curiós això, també una mica inquietant, perquè dius, era jo, i ho sentia així, no? I clar, un embaràs és algo molt teu, a més, sí que pots compartir coses, no? Però... Clar, és que m'esteu fent pensar en com el diari, no?, que moltes coses... que pot ser moltes coses, no? I clar, un diari pot ser realment només volent parlar amb tu i voler aquest espai íntim, no? Clar, ell escriu un diari que és com molt íntim, però clarament està escrit per un públic, no? Més gran, tot i que quan ella ho introdueix, diu, realment ho estava escrivint per la meva filla, i he hagut de deixar passar uns anys perquè ella primer ho pogués llegir abans de que ho compartís amb el públic més ampli. No? I jo crec que el diari moltes vegades se'l concep com una cosa que és com registrar, no? Clar, el llibre que ella menciona és com ja una caricatura per nosaltres, no? És com un registre quasi, no? Però hi ha molta gent que té aquesta idea que escriure un diari és escriure què ha passat avui, no? I és obvi que això, bueno, a mi sempre m'ha semblat una cosa horrorosament avorrida, escriure cada dia el que he fet o el que ha passat, tot i que pot ser una de les raons, no? És a dir, com deixar documentat les coses que van passar, no? I en aquest sentit volia enllaçar una mica amb el que has dit sobre quan ho rellegeixes, i per mi és una de les utilitats més interessants del diari, és tornar enrere i mirar on estaves, i a vegades te n'adones que
que ja estaves pensant coses que penses ara i a vegades te n'adones que com que has avançat molt, no? I que no, tant que fins i tot com tu dius, no et reconeixes, no? Penses, mare meva, escrivia això sobre aquest tema, no? Que vist amb distància ara el veig com molt diferent. Sí, sí. Val, sí. Clar, el tema també per mi és com què fas quan, no? Quan et passa una cosa tan, no? És com un trasbals, no? Quedar-te embarassada i, no? I tot l'embaràs. Què fas amb això, no? Ella ho comença a escriure, no? I també us volia preguntar, no? En un moment que ella diu, no? Normalment quan fem un diari, no? És perquè està passant una cosa que volem deixar constància, necessitem escriure pel que, no? Estem passant per això, no? I us volia fer aquesta pregunta de vosaltres com a l'hora de l'embaràs, no? Com ho portàveu i què fèieu, no? per anar com integrant tot allò que estava passant, perquè passen moltes coses, no? Jo recordo que, clar, jo era filla única, sense germans, sense cap amiga que hagués parit abans que jo. Jo vaig ser la primera, diguem, de la gent que coneixia, i tenia 27 anys, tampoc era un bebè. Amb la qual cosa no tenia absolutament ni idea del que era tenir un bebè entre mans. El que sí que recordo molt és el dia del part, veure la destresa amb el qual el meu company de llavors manipulava aquest cert petitó, perquè havia tingut 5 germans més, vull dir, i ell era el dels 3 grans, llavors n'havia vist uns quants de petits. Jo el mirava gairebé aterroritzada, pensava, aquest pobre nena, perquè era una nena, com la fa anar, tu, amb una d'allò que semblava una llevadora. I jo em recordo que anava com amb peus de plom, no? Com si fos de vidre, perquè és que realment no tenia ni idea. Vull dir que va ser una aventura, realment. I també l'assumir aquesta maternitat, amb la primera em va costar una mica, eh? Vull dir, jo feia els deures, clar, havia de tenir la neta, polida, canviada, la teta, no sé què, però no estava integrada encara, vull dir, encara em va costar. Ah, per mi això és un dels grans mites, no? Que com que això és una cosa intuïtiva, no? I que sentim aquesta connexió amb el bebè, no? I que de seguida sabem què hem de fer, i bueno, en el meu cas tampoc era així. No. Guai, val. Recordo que tenia la necessitat d'instruir-me. Em vaig comprar uns quants llibres per saber de què anava la cosa i què havies de fer, i les etapes, i les edats. I quan vas tenir la segona filla, Anna? Oli d'un lluny. Cap problema. No vaig posar-me gens nerviosa. Clar, ja havia fet com el tirocini. I justament aquesta va ser una cesària. Jo que havia programat el part natural a casa, ja, de dir, bueno, després del part que he tingut, aquesta, vaja, a casa. Bé. Clar, llavors, l'última entrada, que per mi això també és una mica, m'ha fet com gràcia, però també penso que és una mica un mite, no?, de que el com a la nit o no, en l'acte, quan s'ha concebut o a on o com, no? Determina com és el nen o la nena, no? Volia preguntar-vos què penseu. A mi, o sigui, el fragment aquest de la lluna i el vers de l'Orca, no? M'encanta aquest vers, però pensava, sí, però també, com ho veieu vosaltres, això? Jo ho he vist molt poètic, però a l'hora de la veritat sempre et tens el dubte de dir, ai, i quan devia ser? En quin polvo, parlant vulgarment, i clar, i català, devia ser, no? No ho saps, perquè no fas només un. Quan vols concebre, moltes vegades és, vinga, va, és l'objectiu. Llavors ho fas per estar embarassada.
Però no sé, no. Jo si haig, amb la meva experiència, si haig de pensar que algú va influir, prefereixo passar la paraula. Millor no pensar-ho, perquè no sé, no sé. Jo ho trobo com molt bucòlic, però no ho comparteixo, o sigui, jo penso que no té absolutament res a veure, o sigui, no per la meva experiència que no la tinc, però per molta gent que conec, o sigui, inclús hi gent que ho han buscat, que ho han fet amb molt d'amor i tal, i després han tingut molts problemes, i gent que ni ho buscava, que s'han quedat de rebot, i després tot oli amb un llum, o sigui, que al final és com, no sé, però bueno, que el que ha dit la Núria, trobo molt poètic, això sí, que queda molt maco. Pues jo, curiosament, de la primera filla, que ja et dic, estava en una situació bastant caducada amb la parella, jo me'n volia fins i tot tornar a Itàlia, avortar i tallar la història, i curiosament va ser la mala intervenció d'un metge, d'un ginecòleg d'aquests, amb la marca de les ulleres de sol d'anar a esquiar, la cadena d'or, la camisa, així tot xulo ell, molt guapo. I em va dir, bueno, ets jove, no? Encara que la perdessis, perquè tenia unes pèrdues ínfimes. I llavors em vaig cabrejar tant que vaig dir, ja veuràs tu si el perdo. Em vaig ficar al llit una setmana i el meu home anava de cul per atendre'm i no la vaig perdre. I bueno, i en cap meu la segona, que la desitjava moltíssim i no sé per què, però bueno, em va agafar un atac de maternitat i jo crec que sí que em recordo del dia i del moment, però no perquè hi hagués gaire poesia, però és que jo juraria que me'n recordo. No sé, a lo millor és, jo què sé, però sí que jo tenia un anhel de maternitat en aquell moment, que fins i tot li vaig dir a la parella, escolta, si no ho tens clar, tu mateix, però jo la vull, el vull, el que sigui. Sí, i diem poètic, però en el fons estem dient exageració, no? Perquè és, a vegades la literatura té això, no? Que exagerem per donar-li com molt més valor i molta més èmfasi en aquell moment, no? I jo crec que la Carme Riera el que està fent és això, és exagerar aquell moment per donar-li importància. Com ho veus tu? Sí, jo vaig una mica diferent. Sí, jo crec que és el que, no? Que tu com, no? Com en totes les coses de la vida, tu comences a fer un relat al voltant de, no? D'una cosa, no? I per mi això, el diari aquest també és part d'un relat, no? Com tu vas com teixint com un relat i quan ho fas és una mica, clar, tu escrius el conte d'una cosa que potser ho explica la seva parella i ho explica d'una altra manera, no? Però això és el seu relat, no? I llavors ella està convençuda que és allò, no? I doncs ja està, no? Ja és prou, no? I m'ha fet pensar en que això també pot ser una funció d'un diari, no? I també en què jo volia fer un diari d'aquests i no vaig començar i ho vaig deixar, no? Però, per exemple, clar, també jo m'he oblidat de moltes coses per no haver fet el diari. De molts d'aquests moments molt xulos, no? Però perduts completament en el pou fosc de la meva memòria. Sí, jo el dubte que tinc és, clar, ella això ho va escriure quan es va quedar embarassada i va decidir que fins que la filla no ho llegís i tant no ho publicaria. Però, clar, en el moment que ho llegeix i diu, vale, si publiquem-ho, clar, entenc que ho revisen també això i reescriuen coses, o és tal qual, o sigui, ja la primera vegada ja va escriure això del que estem parlant ara, o sigui, això és el que a mi, o que després diu, home, com que això ho publicarem, anem a posar aquí una miqueta de filigrana també. És que jo per mi, quan llegeixo aquestes coses, penso això, no? Fins a quin punt és 100% que ho va escriure així en el seu moment o que està refet, no? Perquè després, clar, entren els editors tal, i et fan canviar coses, no? Llavors, no ho sé. Bueno, això seria per preguntar-li amb ella més aviat. Ja, però ho tinc bastant clar, eh? Jo crec que és, està superclar que està editat. No, que està editat, sí. Em semblaria curiós que fos tot tan... Sí, perquè té un nivell literari que si tu escrius només el diari vas fent, no? És, no? Sí, jo crec que està pensat en un públic,
que pot ser la seva filla, però encara que fos només la seva filla i després suposo que haurà adaptat una mica, no ho sé, eh? No ho sé perquè no ho explica aquí en aquest llibre, però jo diria que sí, sí. Sí, jo crec que aquesta és la gran diferència entre un diari, com tu deies abans, no? On escrius el que tu necessites i un diari en què et comuniques, no? Sí, o un diari que tu vols publicar i que vols compartir, sí, sí. Sí. Clar, a mi em sembla interessant aquesta pregunta, Mònica, perquè realment, no? Que jo deia, he donat com la meva opinió i tu deies, jo ho veig diferent, però clar, és que depèn de, no? Si és tal com raja, doncs evidentment és com ho sent, però si ho ha vestit, llavors ja és més literatura, i si llavors hi ha literatura, sí que tires més de figures, no? Literàries, com pot ser això, una exageració, un... no? I ja està. Clar. Té un estil molt literari, aquest diari, no? I per tant, clarament està escrit amb un públic en ment que pot ser la seva filla, però sembla que, no? O que hagi seleccionat aquests que són, no? Que són com molt literaris, o que ja quan ho escrivia tenia en ment... Sí, sí. Clar, jo crec que és molt diferent que ho escrigui amb intenció també de que potser algun dia, i a part de que ja parlem d'una escriptora, vull dir que no... Ja hi ha un defecte de forma, sí, sí. Per força, perquè és la seva feina, no? Llavors, clar, hi ha una preparació darrere que tu quan escrius un diari per tu, escrius el que et rulla, i de qualsevol manera, i amb, potser amb paraulotes, si cal, no? Et desfogues i ho deixes escrit, no sé, no? Però clar, aquesta dona ja és un personatge, ja. Sí, bueno, em fas pensar, és un gènere bastant extès, el del diari, no? I em fas pensar en clar, com s'edita, no? Que no soc gens especialista, però com s'editen aquests diaris, no? I clarament hi ha gent que escriu el diari d'una manera realment ja una mica pensat en què altres persones ho llegeixen. No? Sí, sí, sí. No sé si voleu comentar alguna cosa més. No? Pues jo volia proposar-vos, sí, un exercici super, super mega senzill. Sí? M'he deixat el paper, però com que tu portes la llibreta, no? Pots agafar-ho un moment? I tant. Mira, jo tinc aquest i tu, aquest, mira. Ah, i necessitaran bolígrafs també, eh? Espera, jo també en tinc allà. No, jo en tinc, jo en tinc, jo en tinc. Vaig agafar-me. Jo tinc oli. Van Gogh. Pintura d'oli. Escriu, escriu? No, jo crec que fem. Sí, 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 sí. Val. Clar, quan jo parlo de l'escriptura personal, no, que el diari forma part d'això, moltes vegades defenso molt les llistes, no? Llistes perquè semblen tonteries, però és un format en què es pot escriure, que és com molt fàcil de fer i poden ser super interessants. Llistes de coses, sí? Sí? I tu podries fer un diari, tranquil·lament, un diari super interessant, només fent llistes, sí? Des de el típic moments bons del dia, no? I moments difícils de la setmana, o jo què sé, fins a coses que em fan por o coses que ja no em fan por, no? Hi ha moltes llistes que podries fer, no? A persones que m'agradaria conèixer, moments que m'agradaria no haver viscut, bueno, no? Moltes llistes podries fer. Val, com que estem amb el tema de la maternitat, no? Proposo que fem una llista de moments importants de la nostra relació o
de la maternitat o de... No hi ha una, no hi ha una paraula, no?, pel fet de ser filla, no? O sigui, del, de la fillitat. De la fillitat. Del fet de ser filla, no? O sigui, moments importants, no? I proposo... No, jo proposo que siguin moments importants de, en la relació de tu amb la teva mare, proposo, no? O sigui, pots triar tu amb la teva filla o amb els teus fills o els embarassos o en l'altra direcció, no? Tu amb la teva mare, sí? Però que triïs un dels dos temes, sí? I senzillament moments, sí? O sigui, jo puc pensar, per exemple, en un dia que la meva mare em va venir a buscar a l'escola amb una roba hippie i em va fer vergonya. Sí? I li vaig demanar, sisplau, que no vingués a buscar-me a l'escola més, saps? Per exemple, no? Pot ser qualsevol, poden ser moments bons, dolents o neutrals, no? Però si tu dius, ai, sí, de pensar, no? Jo, la meva relació, jo com a mare, quins moments importants han pensat? Com més concret, millor, sí? O sigui, que no diguis l'embaràs, ja, és una mica... Sí, saps? No, no, no... Una cosa, com més concret el moment, millor, sí? I llavors proposo que fem això, aquesta llista. Sí? Quants? Hi ha un número? O... Intenteu de trobar-ne 10. Sí? Vinga. Doncs vinga, som-hi, anem a escriure. A mi, ni ara mateix, ni la mare ni la filla em semblen una bona idea. Neta? Neta? No, neta? No en tindré de netes. No, tu... La meva amb l'àvia. Uf. Thank you.
A mi m'han sortit més aviat adjectius o... No sé, no... Potser no he captat massa bé, no? Però... Si vols després ho comentem, però proposo que mirant la llista que apuntis que... Quina conclusió, què veus en aquesta llista? O sigui... Sí? Veient aquesta... Però escrit, ho escriviu, sí? O sigui, rellegint aquesta llista, què et fa pensar? Sí? O què hi veus? També fora interessant, Ingrid, que les persones que ens estan veient, no?, per el YouTube, que ens escolten per l'Spotify, pugueu fer aquest exercici, si us ve de gust, que us proposa... Vosaltres, si voleu. Exacte, que proposa la Ingrid, que és molt interessant. Ok. Voleu llegir-la, la llista? Núria? Sí? Mira, a mi m'han sortit una llista com desordenada, perquè primer he posat una... desordenada cronològicament, em refereixo, que primer he fet uns fets i bueno, he parlat d'uns moments i després he tornat com a l'inici, no? I bueno, jo he escrit sobre la relació amb les meves filles, no? Com a mare, quins han sigut moments que jo he pensat que no tots tenen per què ser moments bonics, no? Poden ser moments que no ho siguin tant o que siguin més costosos, no? Un dels moments que he posat cap al final, però que els llegeixo al principi, perquè són del principi, és quan la primera vegada que vaig veure una de les meves filles a la peixera, que dic jo, que és la incubadora, no? Jo vaig... Bueno, no explicaré tot el meu part, ni molt menys, però la vaig veure després de 3 dies d'haver parit, crec que era, i d'haver estat jo en xoc, o al cap de més dies i tot, fins i tot. Jo estava en xoc perquè ella estava a la UCI, jo vaig perdre molta sang, i llavors, quan la vaig anar a veure, va ser com... Ai, no, i l'Estel, no? I tothom va ser com... Ostres, te'n recordes que tens una altra filla? No, perquè vaig tenir dues i només en tenia una a l'habitació i el meu cervell, doncs això, va entrar en xoc i no me'n recordava que tenia l'Estel, no? I quan vaig dir, ostres, vull anar a veure l'Estel, jo estava feta caldo i la vaig anar a veure i és com la primera vegada que la vaig veure i que em va impactar veure el que vaig veure aquest moment. Llavors, un altre moment va ser, bueno, quan totes dues van sortir de l'hospital després d'haver nascut, no? Al cap d'un mes i pic, un mes i mig d'haver nascut, van sortir de l'hospital. Una setmana una altra setmana l'altra. També són dos moments així que el recordo. Un altre moment no tan impactant, però sí que important per nosaltres, és quan vam poder dormir al bressol a la seva habitació i van deixar de dormir amb nosaltres, que la nostra habitació s'havia transformat com en un
en una habitació d'infermeria i tenia ganes de que tornés a ser la nostra habitació. Llavors, també, quan van deixar l'escola ordinària per passar a Montserrat Montero, i el dia que vam, un altre moment, el dia que vam saber que Montserrat Montero seria la seva escola, no? Que la vam anar a visitar després de visitar-ne moltes escoles d'educació especial i que vam dir, oh, vam entrar allà i l'energia i tot que es desprenia era de dir, aquesta, Eureka, és aquesta l'escola, no? Va ser un altre moment important. Després també els seus primers Special Olympics a Andorra, em sembla que van ser l'octubre o el setembre del 2018, diria, si la memòria no em falla, perquè com que no faig un diari, doncs no me'n recordo, dec tenir-ho apuntat en algun lloc d'Instagram o aquestes coses, que ara és el nostre diari, sí, a la medalla també. No, però és que a més van ser com les primeres olimpiades, tothom eufòric, i a més van fer medalla d'or en cursa, no? Que era una cosa que ni ens podíem imaginar, i va ser molt emotiu. Després també l'any passat, quan van entrar, van fer el recorregut de la torxa, de l'arribada de la torxa olímpica a Granollers, també va ser molt bonic. La primera vegada que van pedalar, que els hi va costar moltíssim, i va ser o miracle pedalen. I un altre moment dur que vam passar el 2018, just després de les Olimpiades d'Andorra, l'Ona va fer una sepsis i va estar bastant greu, i llavors va ser quan portava, després de tot un dia de febre i de no obrir els ulls i d'estar fet a pols, que quan vam arribar a Sant Joan de Déu, que se la van emportar volant i li van començar a posar vies i de tot, i de cop i volta va obrir els ulls i va ser com, oh, hola filla, has obert els ulls, no? Després de tantes hores de tenir-los tancats i de patir perquè, bueno, per si es moria. I després també un moment molt dur, que és el març de l'any passat, doncs van venir a acomiadar-se de la meva mare, que ja estava sedada i al cap d'unes hores es moria. Doncs també és un moment dur. La reflexió aquesta del final? La reflexió, bueno, jo ho llegeixo i penso que sento emoció i amor i lluita. Val, segueixo. Jo he començat una mica abans. Jo recordo molt la meva germana, que té un any més, però que a més va tenir els seus fills bastant abans que jo, i recordo veure-la embarassada el seu primer fill de 9 mesos, i jo pensava, i ara això ho ha de treure? Jo com que m'agafava a mi pànic de veure i de pensar-ho. Sí. I llavors el segon moment és quan la meva ex-parella, que no vam tenir fills junts, però quan ell es va posar molt malalt, tan malalt que jo pensava que es moriria, i bueno, quan ja el moment pitjor va passar, de cop vaig tenir clar que jo volia tenir fills, no? Va ser com el primer moment que ho tenia super clar, no sé, per haver passat per aquesta experiència, no sé. Després un altre moment és quan la Ona era acabada de néixer, i com que entre el moment que vaig trencar aigües i que ella va néixer havien passat moltes hores, perquè havia estat un part molt llarg i llavors hi havia com perill de jo no sé quines infeccions, li van posar antibiòtic a la Ona. Llavors se la van endur i la van portar. I era el primer moment que em vaig separar de la meva filla, però a més va tornar molt estranya, o sigui, va tornar com així molt quieta, molt apagada, no? Que la Ona era una nena que des del primer moment et mirava, o sigui, el meu fill no era així, la Ona al primer moment et mirava, no? Molt desperta i molt d'allò, i va tornar, i jo sempre m'he preguntat què han fet amb ella, perquè li devien posar una via o alguna cosa, però ho havia passat malament, i em vaig sentir molt culpable per no haver anat, no haver exigit que jo volia estar allà, no? Què més? Ah, com també amb la Ona... acabada de néixer,
primer va menjar i després va deixar de menjar, es va anar com aprimant i no s'enganxava al pit, i jo no sabia si donar-li el biberó perquè li volia donar el pit, bueno, que estàvem desesperats i també pensàvem que es moriria. Saps que comences a veure les coses fora de perspectiva, que no estava en perill de vida, però nosaltres ja pensàvem que es moriria la nostra filla, no? Tenia una setmana, tot va anar bé, Llavors, un altre moment en què jo ja estava embarassada del Jeff i creuava el carrer amb la Ona, i ella, saps, el típic que estava així, estava com rondinant, no volia passar, i la vaig estirar amb el braç i la vaig estirar tan forta que es va com fer mal, no? I després vam haver d'anar a urgències, bueno, va anar a l'Arnau i li van mirar, com el van mirar molt malament, com si l'haguéssim maltractat, no? Però era com molt com un moment d'aquests que jo estava com cansada, tenia la panxa grossa, havia d'anar amb la nena, que encara és superpetita, no? Aquest moment el tinc com gravat, també. Després celebrar Sant Nicolau amb els meus fills, no? Que és una festa belga, i fer-ho amb els nens, i que és com els reis d'aquí, no? I veure com es creien, com veuen la màgia, no? Que jo veia de petita, no? M'ho passava superbé. Clar, la primera vegada que se'm va una, no? Que pego la nena, que no sigui res, no? És allò, no? Però... i que te n'adones que no és una cosa decidida, no? que és un moment que em vaig sentir molt malament per això. Primera vegada que el Jeff no vol que li faci un petó davant dels seus amics. No? Perdre la meva mare, no? I les preguntes que em feien els meus fills, no? Sobre la mort, no? I me'n recordo que la vam incinerar, no? I teníem les seves cendres, no? I que em preguntàvem, vale, però llavors després, no? Perquè clar, ara és com una sorra fina, no? I llavors deia, bueno, però després tornarà a créixer, no? Coses d'aquestes, no? Com que tu veies que estaven intentant de trobar explicacions pel que havia passat amb l'àvia. El moment en què la meva filla va ser més gran que jo, no? I l'abraçada, o sigui, la primera vegada que abraço la meva filla i és més gran que jo, això va ser un moment super curiós, no? Com de cop, no és, no? És així? Sí, no? Molt estrany. Clar, i després també un altre moment, ja salto molt, perquè podia trobar molts moments aquí, però clar, em vaig separar fa un any, no? I el fet de ser una setmana mare i una setmana no. És molt estrany perquè, clar, tu com, clar, quan ets mare, quan tens fills, és per tota la vida, i llavors de cop... Sí, exacte. Un incís, ets mare igual, eh? Sí. Encara que no els tinguis aquella setmana. No t'has de preocupar per tenir-los... Però només de guàrdia, saps? Em poden trucar, però bueno, mentrestant puc fer vida soltera. Val, i la reflexió és crítica. I veig un camí de vida i un camí que he viscut com molt intensament, no? Això és el que m'he apuntat. Mare de Déu, que diferents. Tots els... Jo m'he concentrat molt, no, suposo perquè em va ser molt colpidor, en el moment del naixement de la meva primera filla, va ser un part natural rapidíssim, pim-pum, que dius, tot això era un part? Si jo m'ho passava pitjor amb la regla, que tenia uns dolors del cupon, o sigui que vaig decidir que vale. Que bueno, que era molt més fàcil. Bueno, jo ja tenia el cap a parts naturals, però en una clínica, per si de cas. Però vaja, que de fet vaig parir abans que arribés el ginecòleg amb la llevadora, perquè és que em deia no empenyi, coi, no? Explica-m'ho tu com no empenyo. Doncs jo em recordo l'imatge de la Jana, eixerida, erguida i mirant-me damunt de la meva panxa com una esfinge, acabava de sortir d'allà dintre, on jo me l'havia treta, m'havien deixat incorporar per ajudar-la a sortir, i jo pensava, collons, m'havien dit que no veuen, que no miren, que no obren els ulls, semblaven uns faros, i a més la sensació de relliscar, no? I pensava, ai, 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 ai. Això abans de tallar-me el cordó. I va ser molt impressionant, clar, no? I també al mateix temps, uf, quina por, que jo veia el seu pare que la feia anar com una bola, i la va rentar, la va agafar pels peus, la va rentar amb la llevadora,
Jo pensava, mare de Déu, jo s'ho hagués de fer, no sé. O sigui, mal destre, por fer-li mal, la sensació dels primers canvis de bolquer, la sensació de donar-li el pit perquè es va enganxar immediatament i uau, va anar tot bé. Per tant, no tinc mal records, diguem, o dolor, o jo què sé, no? Llavors, clar, la curiositat constant, no? De dir, uf, oi, descobrint coses constantment, cada minut, no? La veia bonica i tendra, tenia son, molts dubtes. Després va arribar tràgicament la meva mare, que va començar a embotir-la de roba i la nena va començar a plorar. I jo deia, però si fa calor, per què li fica tot això? Bueno, quan la meva mare va venjar va ser un abans i un després. La nena va deixar de plorar perquè li vaig posar la roba normal que tocava i ja està, ja no plorava. Llavors jo em sentia més tranquil·la, dic, bueno, alguna cosa sé fer. Que la meva mare era com un general i em deia, cada 3 hores, què és això d'agafar-la cada 5 minuts? I que no, mama, que jo no penso així. Que sí, que s'ha de tenir un mètode, perquè clar, si no se n'aprofiten. Deixem que s'aprofitin, tu, pobrets, tan petits. Però molts dubtes, no? Després te la mires i diu, ai, preciosa, l'he feta jo? Oh! Aquesta mica de... jo, bueno. Tendresa, els plors, que no saps què fer, que no saps per què, que plora, i ara què faig? I tindrà mal de panxa, i per què plora i què faig? I molta tensió també, no? Cansament. I després alguns moments de molta pau juntes, allò que ella s'endormisca, enganxada al pit i tot plegat, que em fa pensar, pues, que era una sorpresa darrere l'altra, que sovint no em veia prou capaç, però molt curiosa d'aquesta nova criatura, no? Bueno, després vaig aprendre més o menys. Jo he escrit moments amb la meva mare perquè no tinc fills, llavors no sé. La meva mare es va morir quan jo tenia 35 anys i la nostra relació la veritat és que no era gaire bona, però bueno, després llegiré el que ens has fet pensar de llegint-ho tot, que és el que ens donàvem compte. ¿Vale? Llavors jo he posat, per exemple, quan nosaltres vivíem a Barcelona fins l'any 86, llavors la meva tieta vivia molt a prop i a vegades anàvem a casa seva, i quan me'n recordo que anàvem pel carrer i ens agafàvem de la mà. I però me'n recordo, a més, i com anava ella vestida, bueno, no sé, són moments així com de foto, però que m'agrada tenir-los a la ment. També me'n recordo que anàvem a la platja i quan anàvem a la platja la meva mare era com un llangardàs, tota l'estona a la tovallola, volta i volta, i jo em posava allà al seu costat i intentava, i jo als 5 minuts ja tornava a estar fora, i era com que de petita vols copiar el que fa la teva mà, però no. També recordo que em feia netejar els dissabtes mentre el meu germà mirava la tele, llavors aquí ja no érem tan amigues. Tinc molt present també quan va néixer el meu germà, que és 7 anys més petit que jo, i llavors el meu pare em va portar a l'hospital a veure'ls i me'n recordo d'entrar a l'habitació i veure-la allà al llit, això també ho tinc com molt present i molta il·lusió per veure el meu germà també. Ma mare no li agradava cuinar, o sigui que cuinava perquè havíem de menjar, però feia la sarsuela superbona i la feia per Nadal. I me'n recordo esperar aquell moment del dia de Nadal perquè faria la sarsuela i dinàvem allà tots a la taula i això tinc un record molt maco d'això també. Ma mare feia mitja, llavors a mi me'n va ensenyar i me'n recordo que les tardes a vegades quan sortia del col·le anàvem a la botiga de llanes perquè ens estàvem fent jerseis o el que fos i ens passàvem allà tota la tarda. Jo m'avorria, perquè després sortia amb el jersei fet, o sigui... Però tinc un record que, clar, era algo que li agradava amb ella, a mi ja no tant, i era com si jo el que vull és estar jugant amb els altres nens, i aquí a la botiga amb una calor que feia... Bueno, i això també ho tinc molt present. Tinc el record de quan me'n vaig anar a comprar el vestit de núvia, que me'l va pagar ella, i aquí, bueno, no... Una experiència, diguem... normal, ni molt feliç ni molt traumàtica, normal, anar a comprar roba. Me'n recordo que el meu pare es llevava molt d'hora per anar a treballar i a les 6 del matí marxava i jo a vegades em despertava
Això ho havia fet, jo crec que ho havia fet molt poques vegades, però no sé per què tinc el record que ho feia sovint, però estic segura que no. I me n'anava al llit amb ella, perquè no, ja no em podia dormir, llavors me n'anava al llit i em posava al cantó on dormia el meu pare i pues, bueno, fins l'hora de llevar-nos per anar al col·le, no? I també tinc molt present, just el dia abans de que es morís, que no ho sabíem, però bueno, ja era bastant imminent, i bueno, em vaig acomiadar a la nit, jo a les nits es quedava el meu pare, ens vam acomiadar, i aquell dia em va abraçar. Nosaltres ens fèiem dos petons, jo marxava, però aquell dia em va agafar i em va abraçar. I no sabia per què, i l'endemà ho vaig entendre. I això em fa pensar molt en com, no sé, bueno, amb tot el tema de l'amor, i com ets conscient que realment ja està arribant aquell moment, no? I en paraules no saps expressar-te, però bueno, fas... t'expresses, sí, amb el gest, t'expresses d'una altra manera, no? I llegint tot això, jo el que m'han adonat, que els records que m'he quedat de la meva mare són els de quan era, els de la meva infància, perquè per mi són potser els més millors moments, els més bons records que tinc amb ella, perquè després ja d'adolescent i de més adulta no tinc tants bons records, per no dir que quasi bé no en tinc. Llavors és com que jo el que vull és quedar-me, doncs, amb els bons moments, no? I me n'adono que quan hi penso, penso això, quan tenia de 10 anys en avall. De 10 anys amunt em costa molt més pensar en moments amb ella, no? Que guai d'haver pogut compartir això. Sí, sí, sí. Sí. No sé, jo aniria tancant. Sí? Sembla bé? Sí. Bueno, doncs les persones que ens veieu per internet, espero que ho proveu, no? Espero que escoltant les nostres llistes us no? Heu començat a tenir ganes de fer-ho. Us ho aconsello i res, ens veiem d'aquí 2 setmanes. Sí? I moltes gràcies a tothom. Gràcies. Mira, és un bon truc aquest.